Ens trobem a les bordes de Virós, a la Vall Ferrera, molt a prop del municipi d'Arós, dins del Parc Natural de l'Alt Pirineu. L'excursió que proposem avui és fer un dels itineraris que recorren el bosc de Virós, concretament l'itinerari del Pla de Boiró. El camí d'aquest itinerari és bastant planer i hi trobarem poc desnivell. En el primer tram passarem per un camí de terra, però en breu iniciarem l'excursió que serpenteja el dens bosc d'arbres i diferents arbusts. Un cop deixem el camí de terra, que també el fan servir els ciclistes que passegen per la zona, trobarem un indret ple de cabanes i troncs que conviden a seguir amb aquestes construccions naturals tan divertides pels petits i també pels grans. El bosc de Virós és un bosc jove, ja que trobarem pocs arbres anteriors al 1850, moment en el que la metal·lúrgia a la vall va finalitzar i la fusta va ser la principal font de riquesa. El bosc presenta una gran biodiversitat i durant el trajecte podem gaudir de boscos de pi negre, pi roig i avets, passant per bosquetons de roures, d'avellaners i de bedolls, i per una de les dues úniques fagedes de tot el Pallars Sobirà. Fageda de gran bellesa i frondosa vegetació. Un cop sortim de la fageda, el camí inicia un petit descens que ens desembocarà al Pla de Boiró. El Pla i les bordes de Boiró havien sigut un petit poble de la vall. Actualment forma part del recorregut mantenint la gran bellesa. I és el punt de sortida per anar a l'ermita de Santes Creus, només a 10 minuts del Pla, o qui vulgui allargar l'excursió pot seguir fins al refugi de Gallfer, on trobarem més itineraris i excursions. Des de Boiró acomiadem la sortida. Esperem que us hagi agradat. Teniu tota la informació del track a la descripció. Fins la propera sortida!